Hola, soc l'Eva Vázquez i tinc 54 anys. Però el 1983 tenia aquest aspecte. El 1983 ja feia 5 anys que vivíem a la casa del carrer Bolívia, el barri que acabava de créixer a la zona esportiva i que en deien Sud-amèrica, perquè els carrers tenien noms de països llatins. O potser perquè també semblava un continent acabat de colonitzar. Fins que anys més tard se'n va canviar tota la nomenclatura per batejar-lo com el barri dels escriptors, que feia més fi, menys deixat a la mà de Déu i, sobretot, més català. Per mi, va ser el barri de l'aïllament, amb aquella adolescència tan desarrelada, plorosa i melodramàtica que vaig gastar, afartant-me de llegir la col·lecció Salvat RTV que hi havia al despatx del pare, o anàvem a córrer fins a Sant Roc per cremar la soledat. Mentre els amics, que de fet no tenia, començaven a enamorar-se, a fumar i a anar a les discoteques. Aquell any tot just feia segon de BUP, l'any fatídic en què vaig prendre una assignatura per primera vegada a la vida. 2, en realitat, matemàtiques i química, i que em portarien en línia recta cap al batxillerat de lletres, i que em va obligar a anar a classes de reforç a Girona. Era la primera vegada que hi anava sola a ciutat. I entre la parada del bus, llavors encara l'Avinguda Jaume I, i la parada alta del carrer Migdia, no sé pas quins retorts devia fer que vaig haver de trucar des d'una cabina a casa per suplicar-los que em vinguessin a rescatar, que m'havia perdut, crec, que a l'altura del carrer de la Creu. I va ser la primera vegada, també, que el pare em va dir: Eva, ets una anxovada. Anxovada. D'anxova. Jo mai no havia sentit aquella paraula, però em va semblar tan extraordinària que em vaig passar mesos llegint el diccionari. Vaig arribar fins a la lletra F, sencera. I després vaig fer trampes, saltant algunes pàgines per apropiar-me de la resta de l'abecedari. Tot el meu vocabulari prové d'aquest espibolament embogit. Però si explico l'anècdota, no és per la sorpresa d'aquell adjectiu tan catalanès que en boca d'una electricista d'arrels gallegues, el meu pare, sinó perquè als 15 anys ja havia comprès, diguéssim que, tot i haver estat annexionada per decret, que Salt i Girona eren 2 entitats diferents, que entre l'una i l'altra hi havia la mateixa distància que entre l'endins i l'enfora, que quan el teu món era tan petit era com desplaçar-te a un país estranger. Però aviam, a aquella edat, la mobilització social per la independència de Salt, per mi era més aviat una remor de fons. La meva implicació en la lluita per la segregació es redueix al concurs de dibuix que potser al 7è o al 8è de bàsica havien convocat a l'escola Pompeu Fabra per escollir l'escut més imaginatiu del poble i que va acabar guanyant. I recordo amb molta decepció l'esbós que s'assemblava més a l'emblema heràldic que ja teníem, de l'espiga del blat i la roda del molí, i que va aparèixer després pintat a un mural gegant a la cantonada de la plaça dels Peixos. I recordo haver-hi vist sovint enganxats als aparadors i als respatllers dels bancs els adhesius grocs de la campanya, que rivalitzaven amb el sol somrient de les xapes de nuclear no gràcies que ja portàvem al Macuto, i els primers cartells de rialles, que començaven a formar part d'un paisatge tan familiar com els aperitius de cap de setmana a l'Espelma o les apoteòsiques sessions dobles del Cine Núria. Però si penso en el 1983, em venen més aviat al cap tot d'altres esdeveniments que no tenien res a veure amb la revolta veïnal per restituir, com exigia la campanya, la identitat del poble. Que, de fet, ningú que se sabés els versets de Cantor a Can Pixera no hauria pogut posar en dubte. Hi havia la guerra entre l'Iran i l'Iraq, la primera de la qual vaig ser conscient, perquè un dia a classe la senyoreta Dolors ens va advertir: ens quedarem sense petroli, no podrem engegar les fàbriques. I allò em va semblar tan terrible
que em vaig passar setmanes amb el son inquiet, observant els pares d'amagat per si detectaven els seus comentaris algun indici que confirmés el cataclisme imminent. Va ser l'any també de l'expropiació del Romassa, que als 15 anys té un valor molt relatiu, excepte que el telediario en parlava a tota hora i que en les converses dels grans allò era un mal símptoma, com el que te pego leche, que va convertir-se en el primer mem ibèric. Però més desastrós encara per la meva generació va ser que van arribar al mercat els discos compactes, que anunciaven l'obsolescència molt abans d'hora de la petita col·lecció de vinils que feia 4 dies que podíem comprar amb la paga setmanal. Crec que va ser llavors que vaig començar a escoltar la ràdio i que em vaig passar l'estiu tararejant l'Eurovisió de Si la vie és cadú, de Corinne Hermès. Si la vie és cadú, si la vie és cadú. Això abans de descobrir la funció autorrevés de la casset i posar en fil continu la banda sonora de Flashdance. Els més introduïts ja escoltaven Bon Jovi, Red Hot Chili Peppers, però jo encara estava a la fase de somiajar amb Barbara Streisand, Alan Parsons i el What a feeling, still believing d'Irene Cara, que va ser la meva febre de dissabte a la nit amb els escalfadors, les cabrioles i tota la pesca. I he comprovat d'un ensurt que aquell any també es va estrenar Zelig, de Woody Allen, La nave va de Fellini, El sentit de la vida dels Monty Python, perquè jo encara estava en l'etapa més bleda i retreta de la meva vida, ja ho he dit, i només recordo, a part de Flashdance, La fuerza del cariño, Gentle, i l'any següent En un lugar del corazón, que vaig anar a veure a Girona l'última sessió de la nit amb la mare, per evitar la vergonya de trobar-me algun company d'institut que pogués explicar l'endemà a classe que jo era una desgraciada sense amics. La veritat és que si ara recordo aquelles pel·lícules amb una tendresa feridora és precisament perquè vaig anar-hi amb la mare. L'estrena d'en Retorn d'en Jedi, en canvi, no ens va produir cap efecte, tot i haver estat uns fanàtics de la Guerra de les Galàxies. Tampoc ens va emocionar gens el llançament del nou videojoc del Mario Bros, perquè la Nintendo era l'entreteniment de la generació que venia al darrere. Nosaltres potser som l'última mainada, abans que el fenomen migratori reconquerís l'espai públic pel lleure en comunitat, que jugàvem a futbol als carrers, que ens podíem passar hores amb el joc de les gomes o fent girar el hula hoop, que els últims que sabíem saltar la corda o fer el juli-juli, que anàvem a classe amb el saquet de boles tornassolades i que organitzàvem a l'hora del pati partides del Palomato. De tota manera, també ens vam enganxar a les sèries televisives tan absurdes com l'Equipo A o el Coche Fantástico i que vam assistir atònits a les primeres emissions de TV3, que convertien la llengua en què havíem parlat tota la vida en un estrany argot de cagadubtes versallescos. Vist en perspectiva, aquell any també va ser un any de cruïlla, entre l'adolescència melancòlica i la joventut xarbotada dels descobriments tardans. Ben mirat, al cap de molt poc, faria més vida a Girona que a Salt i el sentiment d'estrangeria invertiria inopinadament de direcció. Era com si també m'anés independitzant dels llocs que m'aferraven a l'enyorament i a la tristesa, per poder créixer en un món del qual no em guardés records i que, per fortuna, tampoc en tingués de mi. És la manera més eficaç de fer veure que en realitat ets un altre. I potser tothom en un moment o un altre ha passat per aquesta, diguem-ne, desmaterialització de l'ésser, si és que té algun sentit anomenar-lo d'una manera tan pomposa, però potser només acabes tornant sobre els teus passos si el lloc d'on provenies és més fort que tu mateix. I potser aquesta també és una expressió una mica pomposa, però qualsevol altra em semblaria banal per raonar l'amor irresistible que em continua traient cap a Salt.
Potser sí, que s'han engrandit i s'han llegit. Potser sí que aquesta expansió no li ha reputat que et benefici, en canvi molts maldecaps. Potser sí que s'ha convertit en l'explosió migratòria, en l'abocador de l'explosió migratòria, de la qual els municipis del voltant han quedat no pas per casualitat al marge. Però potser calia que hi visqués d'esquena, amb una arrogància de fil proscrit, per acabar comprenent que la bellesa, perquè sigui suportable, ha de tenir la seva contrabalança terrenal. Al capdavall, aquest és l'únic poble del món del qual hi ha encara qui recorda el nom dels meus avis, que saluda amb afecte a la mare pel carrer, que pregunta per un germà o un cosí que fa temps que no veuen. Podria resseguir amb els ulls tancats tot de llocs que, malgrat tot, persisteixen. El carrer Llarg, l'Esteve Vila, el grup Verge Maria, el Padró de Sant Cugat, els recs de les Deveses, l'escola on vaig dibuixar la meva primera espiga de blat. Si Salt té un futur, modestament, parlo per mi, deu ser aquest. Que encara hi reconeguis, ni que sigui, la rajola trencada que hi havia davant de casa teva. Moltes gràcies, Aitana. Gràcies, Nuri. Acabeu de veure l'Aitana, estudiant del grau en Arts Escèniques de l'ERAM amb un text de l'Eva Vázquez. L'Eva Vázquez és una de les persones que ha col·laborat en l'elaboració del llibre que ha editat l'Ajuntament de Salt amb motiu d'aquesta celebració. Us saleu secat avui.